Clos Montblanc és la consolidació d'un projecte familiar de llarga tradició vinícola, amb més de 300 anys d'experiència i dedicació a la vinya i als seus fruits. L'origen s'ubica a la masia Les Comes, on des del segle XVIII més de 5 generacions hem cultivat la terra i encara avui produïm de manera artesanal un dels nostres vins més suggerents i emblemàtics. La història de Clos Montblanc es fonamenta en la il·lusió i el coratge, en l'esforç constant per preservar i mantenir les terres i les masies amb un ple compromís amb el passat, el present i el futur. L'any 1988, Lluís Carbonell, un home que mai es va cansar de buscar nous reptes, va decidir sumar a la tradició familiar la construcció d'un celler modern per elaborar vi i comercialitzar-lo sota la marca Clos Montblanc. Actualment, la filla de Lluís Carbonell, Pilar, dirigeix el projecte amb energia i passió. Sempre buscava nous reptes i nous horitzons. I el meu pare, que havia conreat i havia mantingut aquestes terres, un dia va dir: això n'hem de fer un vi, i va ser la seva il·lusió. Fer vi, el crear vi, és una il·lusió. El celler està situat al centre de la comarca de la Conca de Barberà, a pocs minuts de la fortalesa medieval i vila ducal de Montblanc. És alhora a prop de dos indrets històrics i emblemàtics del nostre país, el monestir de Santes Creus i el monestir de Poblet, en plena ruta del Císter, originada al segle XII al centre d'Europa. Les vinyes de Clos Montblanc estan ubicades en 3 localitzacions geogràfiques properes, que tenen particularitats geològiques, climatològiques i ambientals ben diferents. Aquestes condicions, amb l'ajuda dels nostres coneixements en vinicultura i enologia, donen lloc a un terrer especial que ens permet aconseguir uns vins de caràcter únic, amb un marcat temperament i sensibilitat. El respecte per la terra, pels seus ritmes i cicles, és clau perquè la tradició perduri i perquè el projecte de Clos Montblanc prosperi i avanci amb fermesa. El cor d'un enòleg. Els fa especials el cor del Josep Badrí. És l'artista d'aquests vins. Aquí a les terres podem fer tot el necessari i evidentment, ell és el que ho va marcant i això, però després és la seva dedicació, el seu no dormir perquè estan fermentant. Els fa especials l'estimació, l'amor que el Josep Badrí té pel vi. L'enòleg Josep Badrí, amb una experiència de més de 30 anys a Clos Montblanc, entén el llenguatge de la terra i acompanya el procés pel qual passen cada cep, cada fruit i cada vi. Amb tots aquests coneixements combina a la perfecció les tècniques de vinificació tradicional amb les darreres tendències del món del vi. No totes, però moltes de les feines que es fan en un celler, vull dir, des del celler mateix, les feines físiques del celler, fins a preparacions de laboratori, fins a protocols de vinificació, fins a copatges, fins a tast de vins, absolutament. Jo diria que he passat per totes les etapes o per totes les fases que pot tenir l'elaboració d'un vi. La base tècnica i teòrica és interessant, però quan fa anys que hi treballes veus que és un ofici, que s'ha d'aprendre tocant-ho, totes les cosetes que hi ha, les petites coses. Si existeix una filosofia, si és que existeix, és saber el que tens i saber on vols arribar amb el que tens. A partir d'un raïm, saber quin producte en què el vols transformar, en quin tipus de vi el vols transformar. La tècnica, el rigor, l'entrega i la passió són claus per l'elaboració d'un bon vi. Encara avui, fidels a les nostres arrels, realitzem una petita part de la producció i de la barema de manera manual, amb fermentació natural en els dipòsits de pedra ubicats a la masia Les Comes. La tècnica és important, sapiguem tenir coneixements científics i coneixements tècnics, no? Però el que és important és que el raïm sigui bo. Si el raïm és bo, tens molta part de la feina feta. I quan tu l'entris al celler, el punt de maduresa
que tingui l'acidesa correcta, els sucres correctes, que no hi hagi cap defecte fitosanitari. I llavors amb allò podràs elaborar un bon vi, segur, segur. Per tant, tenir, o sigui, vigilar la vinya és fonamental. Si s'ha de podar es poda quan toca, si s'ha de fer una poda en verd es fa quan toca, si s'ha de tirar raïm a terra es fa quan toca, no més tard ni més aviat, es fa quan toca. Com més anys fa que portes unes vinyes i segueixes aquelles vinyes, l'evolució de les vinyes, coneixes més bé el producte que t'han de donar. Llavors, hi ha una part que és el contacte directe amb la vinya, o sigui, contínuament anar a veure com evoluciona la vinya, que vas anar fent un seguiment i vas anar veient si allò va madurant tal com ha de madurar i quan ja comença a estar madur, doncs anant provant el raïm, prenent mostra i analitzant el laboratori. Doncs llavors pots establir el dia de la barema. Hi ha molts factors a l'hora de barmar, o sigui, la planta, la maduració, la meteorologia, has d'estar al tanto de tot, i pensar, doncs ara és el moment òptim, doncs va, ara. Les instal·lacions de Clos Montblanc consten d'una planta de vinificació, una zona de criança amb més de 1.000 botes de diferents toneleries, d'origen francès i americà, un magatzem de matèries primeres, una zona d'embotellament i expedició, i àmplies oficines des d'on fem tota la gestió administrativa i de màrqueting. A partir del cultiu de 12 varietats de raïm, a Clos Montblanc hem pogut elaborar un gran catàleg de vins amb diferents denominacions d'origen. El saber fer acumulat amb els anys, la vocació internacional des dels nostres orígens i la ubicació geogràfica estratègica permeten que actualment a Clos Montblanc exportem el nostre vi a més de 30 països. La creixent presència al mercat nacional i internacional dels nostres vins suposa un reconeixement de l'esforç i de la feina ben feta. El reconeixement a la feina feta. Reconeixement a la feina que s'ha fet durant aquests anys, a l'esforç que s'hi ha posat. Jo ara el que em toca és continuar-ho. La satisfacció dels nostres clients és la nostra principal prioritat. Establim una relació professional basada en l'atenció, la confiança i la qualitat del nostre servei. Clos Montblanc és passió, experiència, perseverança i compromís amb tot el que estimem.